Avui fa un dia ventós al terra de casa. En aquesta data en què el calendari cívic la té subratllada com a Diada Mundial de la Filosofia i el Dia Nacional per la Seguretat Alimentària, no cal filosofar molt per adonar-se que el que s'hi viu a la Conferència Mundial sobre el Clima no és més que un teatret sufragat per la Coca-Cola i altres grans transnacionals. Tothom sabem que l'antic negacionisme ara està convertint-se en un pur negacionisme de tot el que suposa canvi de ruta per intentar deturar la deriva que ha pres el planeta a causa de la nostra mala praxi vital. Hem d'evitar el col·lapse i per poder-ho fer no hi ha cap altre camí que no siga el de recuperar el poder polític en forma d'assemblees ciutadanes i fetes a tot nivell, local, comarcal, de demarcació, de país i de la resta de l'Estat.